Hola de nou. Al capítol anterior sobre el mite de la fundació de Roma vam resseguir bàsicament la part d'aquesta història relacionada amb Troia i la seva guerra i amb l'aventura africana d'Enees a Cartago que marca, segons Virgili, els motius de l'enemistat d'aquesta ciutat africana amb Roma. Havíem arribat fins als descendents d'Ascani, fill d'Enees, a Alba Longa, Numitor i Amuli. Reprenem la història. Quan els arriba el temps de regnar, decideixen que governaran per torns. Cadascú ocuparà el tron un any i el cedirà després al seu germà. Ara bé, hi ha una constant en la mitologia i potser també a la vida real. El poder repartit entre germans no funciona bé. Caim i Abel, encara que aquests no eren reis, al jardí de l'Edèn, o Eteocles i Polinices a Tebes en són testimonis. Ara tenim Numitor i Amuli, i encara en tindrem un altre exemple dintre d'aquest mite. El cas és que Numitor va regnar un any i va cedir el poder al seu germà. Amuli, en canvi, es va comportar com un monstre. Quan li tocava cedir de nou el poder a Numitor, s'hi va negar i el va desterrar. Però no només va fer això. També va matar tots els fills de Numitor. Bé, de fet, tots els fills de sexe masculí. Anava a dir barons, però aquest terme pressuposa que ja havien arribat a l'edat adulta, cosa que no passava perquè eren nens. El cas és que va respectar la vida de l'única filla de Numitor, que era una nena també i es deia Rea Sílvia. Arribats en aquest punt, algú pot pensar que hi ha un bon munt d'incongruències en aquesta història. A veure, m'estàs dient que no mata Numitor però sí als seus fills? I que mata els fills nois i respecta la vida de l'única filla? Si heu escoltat l'episodi anterior del programa, en què feia una descripció antropològica del mite, recordareu que parlava de la curiosa lògica interna dels mites, que s'apartava força de la lògica del món real en algunes ocasions. No és aquest el cas. La reacció d'Amuli és perfectament lògica, com ara us explicaré, tot i que errònia. Vegem-ho. Per què Amuli no mata Numitor? Senzillament perquè no el tem. Són tots dos de la mateixa edat i ell, Amuli, té tot el poder. Numitor ha esdevingut un exiliat, un pària, un no ningú. Certament no és de témer. Per què Amuli mata els fills de sexe masculí de Numitor? Per la mateixa raó que no mata Numitor, però ara invertint l'argumentari. Ara Amuli té tot el poder i se sent segur. Però qui sap què passarà d'aquí a 10 o 15 anys, quan els fills de Numitor estiguin al ple de la seva força juvenil i Amuli estigui entrant a la vellesa? El que és cert és que els fills de Numitor se sentiran obligats a venjar el seu pare quan i com puguin. Millor matar-los. Per què Amuli no mata l'única filla de Numitor? És evident que Amuli no té res a témer d'una nena, i tampoc de la noia en qui es convertirà quan passin els anys. Les dones eren éssers silenciats al món de l'antiguitat. Eren simplement comparses bones només per casar-se, tenir fills i tenir cura de la casa. Estaven anul·lades pels homes que les envoltaven, el pare, el marit, el fill. No, Amuli no tenia massa motius per témer res que vingués de Rea Sílvia, deixant de banda que potser la va perdonar perquè se l'estimava. Això no ho podem descartar. Però aquí sí que hi ha un error d'Amuli, perquè encara que Rea Sílvia sigui una dona i per tant un ésser dèbil segons la consideració que se'n tenia a l'antiguitat de les dones, precisament per ser-ho,
té un poder formidable, el de parir fills. Rea Sílvia pot parir un fill que també senti l'obligació de venjar Númitor, el seu avi, i la mort dels que haguessin estat els seus oncles. Tanmateix, Amuli havia considerat aquesta possibilitat i creia haver trobat la solució perfecta per cobrir-se les esquenes. Primer de tot diré que la solució fàcil i perfecta hauria estat matar Rea Sílvia. Seria una crueltat, sí, però ja no venia d'una mort més. Per això sempre he tingut la sospita que Amuli s'estimava molt la seva neboda. La idea alternativa d'Amuli va ser fer la seva neboda sacerdotessa vestal. Com ara veurem, no era una mala idea. Les sacerdotesses vestals eren un col·legi sacerdotal femení consagrat al culte de Vesta, la deessa romana de la llar, filla de Saturn i Cíbele i germana, per tant, de Júpiter, Juno, Ceres, Neptú i Plutó. Una de les grans, vaja. Les sacerdotesses vestals eren reclutades entre nenes de la classe social alta quan tenien 10 anys, eren encara impúbers i havien de servir la deessa Vesta durant 30 anys, durant els quals s'havien de mantenir verges. Veieu la pensada d'Amuli? Si tot anava com estava previst, Rea Sílvia no podria tenir fills fins 30 anys després, això suposant que amb 40 anys complerts fos encara capaç de tenir-ne. Encara acceptant aquesta possibilitat, què importava això a Amuli? Si havien de passar 30 anys perquè Rea Sílvia pogués tenir un fill i posem per cas uns 20 més perquè aquest tingués edat suficient com per voler venjar Númitor, tant se li enfotia a Amuli que no esperava sobreviure 50 anys més. Em podeu dir que Amuli no podia tenir cap garantia que Rea Sílvia es mantingués verge tots aquells anys i tindreu raó, però heu de tenir presents 2 elements més que hi sumen a favor del pla d'Amuli. El primer és que trencar el vot de castedat era molt greu per a una vestal. La pena per fer-ho era ser enterrada viva. En temps històrics de Roma s'han recollit 2 casos de vestals condemnades per no haver mantingut la seva virginitat. El segon és que les vestals inspiraven un respecte molt gran a Roma. Un home s'ho pensaria 2 vegades abans de buscar les pessigolles a una sacerdotessa vestal. Una anècdota il·lustra molt bé això que acabo de dir. Està relacionada amb l'emperador Calígula. Aquest emperador de la dinastia Julio-Clàudia va ser conegut per la seva crueltat i per la seva bogeria. Les seves execucions van ser famoses, per exemple la d'un cosí seu perquè li molestava el soroll de la seva tos. La classe senatorial romana va patir especialment la seva fúria sanguinària. Però potser són més famoses les seves excentricitats, que ens porten a pensar que estava completament boig. Per exemple, va obrir en canal la seva germana, amb qui mantenia relacions sexuals, per arrencar-li el fill seu que duia a les entranyes i devorar-lo, com Saturn feia amb els seus fills. Una de més graciosa, va nomenar cònsol el seu cavall Inquitatus, així com sona, cònsol, i li van permetre perquè li ho permetien tot, fins que va arribar un punt que ja no van poder més i el van assassinar en una conjura de palau. Està clar, doncs, que aquest home gaudia d'un poder absolut i no tenia escrúpols de cap mena. Doncs bé, resulta que Calígula tenia una tia que era vestal i era tal el temor que li provocava a aquesta dona que quan anava a palau a visitar la seva família, Calígula s'amagava sota el llit i no en sortia fins que no havia marxat.
Tal era el respecte i temor reverencial que infonien les vestals, tot i que potser també devia ser que la tia de Calígula tenia males puces. Per tant, la idea que havia tingut Amuli no era tan dolenta, però no funcionaria. La qüestió és que una tarda Rea Sílvia, que era una noia de gran bellesa, estava fent la migdiada a la vora del riu Tíber i va passar per la zona Mart, el déu de la guerra. Mart la va veure, va quedar prendat de la seva bellesa i per grau o per força va mantenir relacions sexuals amb ella i la va deixar prenyada. Quan l'embaràs ja no es podia amagar i es va descobrir tot el marro, Amuli es va enfurismar amb tota la raó, i en interrogar Rea Sílvia i descobrir qui era el pare, es va espantar, i molt. Complert els mesos d'embaràs, una dada curiosa, l'embaràs del fill d'un déu dura tot un any, no 9 mesos. Rea Sílvia va parir 2 bessons. Amuli no es va atrevir a matar-los essent fills de qui eren fills. Així que el que va fer va ser posar-los en una barqueta feta de joncs i llançar-los riu Tíber avall amb l'esperança que la barca s'enfonsaria i els nens moririen ofegats, o bé, si no s'enfonsava, moririen igualment de fam i set. Novament algú dirà: això és matar-los igualment. I la resposta, des de la lògica interna dels mites, és no. Això no és matar-los. És cert que el resultat havia de ser el mateix, la mort dels 2 bessons, però la responsabilitat no havia de recaure en Amuli. Moririen per culpa del riu o per culpa de la fam i de la set. Això de la culpa va per pobles. El cristianisme n'ha fet una de les emocions més terribles que hi ha, la qual cosa atorga un poder formidable a qui la gestioni. Els pobles de l'antiguitat, en canvi, ideaven sistemes per defugir-la. Una anècdota interessant que referiré tot seguit ens il·lustra com tractaven d'esquivar la culpa els grecs. Per als grecs, tot amor violenta produïa una taca que ells anomenaven miasma. La cultura grega no tenia el concepte de pecat més propi del cristianisme. El resultat, però, ve a ser el mateix. El miasma ha de ser netejat perquè, si no, portarà malastrugança a qui el tingui. Que no ha de ser necessàriament un individu, pot ser tot un poble. Quan a Atenes es produïa una execució pública, el miasma que generava queia sobre tot el poble atenès. Si no fos que els atenesos ho tenien ben solucionat. Un funcionari agafava el ganivet amb què s'havia degollat el pobre condemnat, anava un penya-segat sobre el mar i el llançava mentre cridava «Vés-te'n, que estàs brut!» I tema resolt. La culpa la tenia el ganivet. Des de la nostra mentalitat cristiana podem no estar-hi d'acord, però no hi ha cap dubte que els grecs, per exemple, no es complicaven gaire la vida amb el tema de la culpa. Tornem a la nostra història. El cas és que el dia en què els 2 nadons van ser llançats al riu dins de la barqueta feia força vent i la petita embarcació va quedar atrapada en unes branques de la riba a pocs quilòmetres riu avall. Els bessons van començar a plorar sorollosament i van cridar l'atenció d'una lloba que tenia el seu cau per la zona, al turó del Capitoli. La lloba, que estava criant la seva llopada, els va agafar i els va criar amb els seus cadells. Per aquest motiu, la lupa capitolina és el símbol de Roma. Per cert, només la lloba, no pas els bessons. Segur que teniu en ment la imatge d'una lloba amamentant Ròmul i Rem, que així es deien els germans, ja ho sabeu, però els nens van ser afegits amb posterioritat. La iconografia de l'època representava només la lloba.
Pot semblar inverosímil que una lloba criï 2 nadons humans, però ha passat. Es veu que aquests animals, quan estan criant, tenen un instint maternal tan gran que no tenen massa inconvenient a adoptar nadons d'una altra espècie. Tots tenim en ment el cas de Mowgli, el llibre de la selva de Rudyard Kipling, però aquest és un cas de ficció. Puc dir-vos que als anys 60 o 70 del segle passat, no recordo exactament quan, va ser molt famós el cas d'un nen llop trobat a Itàlia. Més tard, Ròmul i Rem van ser recollits per uns pastors que els van acabar de criar. I fins aquí la part d'avui de la història. La conclusió, al capítol següent.